Rica Girau, que és la programadora, l'Àlex Pan, el productor, la Iria Gallardo, la maquetista i dissenyadora, i jo, la Laia Tomàs, la historiadora. Ara us posarem el making-off, que us explicarem com hem fet la nostra maqueta i després d'aquest vídeo us mostrarem al Museu Nacional i la seva explicació. Per començar, vam començar fent els plànols i les maquetes del Museu Nacional. Bé, el robot per començar fa tres fotografies a la Museu Nacional. No s'escolta gaire, però va ser. Ara, durant tot el recorregut, anirà seguint la línia blanca. S'atura i torna a fer tres fotografies més. Aquí va saltejant línia blanca, línia negra, fins torna a trobar la línia blanca. Ens ha fallat, però en el vídeo he pogut veure que funciona bé. Això és per la llum, eh? Perquè abans estaven els llums oberts. Clar. I el robot s'atura, posant-li un espacle davant amb el sensor ultrasònic que porta.